M'agrades. Ostres, a mi també! Crec que vull estar amb tu. I ara què fem? Uf, no sé. Jo visc amb els meus pares. Jo també. Però podem anar a casa d'una amiga, que els seus pares estan fora. La primera vegada que quedem amb algú acostuma a ser una barreja de moltes sensacions. Emoció i entusiasme per una banda, però també por, nervis i moltes incògnites. I llavors... Oh, pànic! Què fem? Per on comencem a investigar? I si no ho hem fet mai, què? Cal investigar, en realitat? O només hem d'escoltar les senyals del nostre cos? Això s'aprèn amb la pràctica? Què espera l'altre de nosaltres? I nosaltres a l'altre? I si l'altre ho ha fet i jo no? Tinc menjant el tarro! Que l'hem passat el temps. Quan arribarà el moment? Ok, calmem-nos. Per fi ha arribat el moment. Ya estamos en ello. Per anar sortint de dubtes i saber què és el que li agrada a l'altre i el que no, o què és el que s'està esperant del moment, el millor és parlar. Si parleu abans, millor que millor. I si no, doncs mira, quan ja estigueu al lío. Sé que costa, perquè pot fer molta vergonya, però també fa vergonya despullar-se i tocar-se, i bé que ho fareu. El que està clar és que no hem de fer res que no vulguem fer. Potser ens sap greu dir-li a l'altra persona el que no ens agrada, però està bé posar els nostres límits i dir això sí, així no, així em mola, així no em mola. I també respectar els límits que puguin posar les altres persones. Perquè no mola això d'insistir si l'altre no et segueix a les pràctiques que tu vols fer. Però tornem a la història on l'havíem deixat. Pot ser que un cop que arribem a casa dels pares de la nostra amiga i ens quedem a soles, comencem a fer petting. Què? Jo no sé què és això. Sí que començo malament. Tranquis! El petting són petons, carícies, tocaments... Allò que normalment li diuen preliminars. La paraula preliminars l'he esborrat del meu vocabulari. Perquè ens parla d'una cosa que és prèvia. Restant importància a la pràctica en si mateixa i donant tota la importància a la pràctica que vindrà després, que suposadament és la penetració. La perspectiva canvia si en comptes de pensar en el petting com un preliminar, el pensem com una pràctica més. De pràctiques n'hi ha mil, tantes com vulgueu. De fet, en això del sexe no hi ha cap guió o no hi hauria d'haver-hi. Jo us parlaré de les pràctiques per les que pregunteu més. Ja hem parlat diverses vegades de com la masturbació ens ajuda a conèixer-nos. Però la masturbació és una pràctica que també podem fer amb una altra persona i pot ser molt plaent. També es pot fer sexe oral. Cunilingus. Estimulació d'una vulva amb la boca. Fel·lació, o més conegut com mamada. Estimulació d'un penis amb la boca. Anilingus, estimulació d'un anus amb la boca. El sexe oral no només és plaent per qui el rep, sinó també per qui el fa. Com en totes les pràctiques, cal parar atenció al cos de l'altre, el que ens diu en quant a intensitat, pressió, ritme, i així seguim o parem. Ara anem a la penetració vaginal. La penetració vaginal es pot fer amb dits, amb penis, amb joguines... Perquè la penetració vaginal sigui plaent, la vulva ha d'estar mullada. Per estar mullada hi ha d'haver molta excitació. Si no, la penetració vaginal pot fer mal. Evidentment, si fa mal, hem de parar. Stop! No! Mai hem de sentir dolor en cap de les pràctiques que fem. Per altra banda, sobre la penetració vaginal, també m'agradaria desmentir el mite de que la primera vegada fa mal. Això depèn, com deia, de l'excitació i de lo mullada que estigui la vulva. També hi ha un segon mite, que és que quan es trenca l'himen, sentim dolor. L'himen és una membrana que es va desprenent a poc i no tenim per què sentir dolor. Podem sentir estranyesa o molèstia, però dolor no. I ara anem a la penetració anal. Per aquesta pràctica necessitem utilitzar lubrificant o saliva, perquè l'anus no lubrifica. També hem de tenir en compte estimular l'esfínter anal amb carícies o pressionant-lo suaument per tal que es dilati. La zona de l'anus i el perineu, crec que ja ho he dit alguna altra vegada, són zones molt sensibles, tant en noies com en nois. Ah, important! Igual que amb la penetració vaginal, si voleu evitar infeccions de transmissió sexual, utilitzeu el preservatiu. I un altre consell, si feu sexe anal i després vaginal, millor canviar de condó. Ah, i una altra cosa.
Quan parlem de pràctiques sexuals, concretament de la penetració, recordem que no hi ha pràctiques hetero o homo. La penetració vaginal és possible si hi ha vagina i la penetració anal si hi ha anus. I ara sí, ja està.